Bon dia de nou, i avui m'he vestit d'esport, ja ho veieu, per venir al costat d'una porteria de futbol, aquí a l'espècie del poliesportiu del meu poble. Per què això? Perquè avui vull parlar, seguint amb el tema de la guerra, no ja d'aquells artistes avantguardistes, dels quals n'hem parlat, recordeu-ho, o també hem vist tot el tema dels exiliats, del pavelló de la República, sinó de l'art de l'altra banda, de l'art feixista. En què es basa l'art feixista? En la salut. Una salut perfecta, física i espiritual. Un equilibri perfecte. Aquest equilibri, segons els feixistes, tant fossin els alemanys com els italians o els espanyols, era un equilibri que, segons ell, era centenari. Era ja l'equilibri dels grecs. Aquells grecs que anaven al gimnàs, i el gimnàs era molt més que una cosa per posar-se fort, sinó una cosa per cultivar-se. Basant-se en aquest ideal, un ideal doncs que els legitimava, van propugnar un art de la salut, un art dels valors, un art de la família, un art de la bellesa. I quin art era aquest? Doncs, evidentment, inspirat en tot el que seria la Grècia clàssica. Penseu, per exemple, en l'arquitectura de Hitler. Si heu anat mai a Múnich, la Haus der Kunst, o mireu-ho, Haus der Kunst. L'arquitecte, per exemple, Troost, l'escultor Arno Breker, què feia? Doncs aquests personatges que es posaven tots així com si fessin taules de gimnàstica. Penseu en la importància de les Olimpíades, penseu en la importància dels exercicis en època franquista. Un art de la salut, un art proporcionat, harmoniós, una bellesa perfecta, una estètica perfecta que reflexés un equilibri intern perfecte i una ètica perfecta. Per tant, podríem dir que l'art feixista és un art clàssic, un art acadèmic, un art que reflexa temes com la família, com la nació, versus un altre art, l'art roig, l'art judeomarxista, l'art degenerat, l'art malaltís, que deia Hitler, que seria l'art de l'avantguarda. Recordeu, per exemple, que en Franco, òbviament, l'avantguarda no pot existir i, per exemple, els arquitectes que hem estat tractant els deia que eren rojos i tot allò roig quedava absolutament desbancat a favor d'un art del folklore i a favor d'un art, doncs, de la salut, una salut pública i una salut individual basada en la bellesa clàssica dels grecs. Fins un altre dia.